Alonso la última vez que fui a verlo. Sí, por buscar eso. Era casi marca la pelota y toda la segunda carrera. No había empezado a ver algo y se... O sea, ahí no se Oscar, para nosotros jugamos, se va a jugar. Corre, que te atrapa a fallar.
Se scrive una parte dentro a Twitch che è scoprendo, ci trovo solo. Poi ci
una mica. Joder! Toma! Jo sense tocar res. Què li ha passat al Martí? Ah, la bota, no, vale, vale. Tio, a veure, m'ha deixat tot. Tio, no sé, vale. Tio, com a les coses. Yo busqué contra el clase. Sí, és 60. Toma! Che faccio? Oh, no. Oh, chaval, come controllato. No. Ah, no. Oh, vaya doping. Oh. Tio, ja aigua, això és igual. Què ha passat? Ciao, che dire? Me la mato yo, cosa que te pasa. Vale, el que guanyi contra jo. Toma! Com ha fet el Tomàs? Ja. Però el que guanyi contra jo. No, després jugo contra el Tomàs, jo. Vale, va, tu les contra jo. Què dius, tio? M'has tocat? Com es fa? Com fas? Per disparar? Ah, vale. No, que me pinxos no. Que me pinxos. No Joan, tio. Vale, deixa el Joan i jo. No vull provar-ho. Ah, vale. Aquesta no vol. Bueno.
també és veritat. Això jo no m'havia donat. Jo, a veure, m'has fotat la puta. Tota la puta vida. Jo vull jugar amb un Bueno, és que estaven totes les coneixences. Suposo que l'àrbitre... Genop, espereu, Genop, mira les cares. Va imprecís. I l'he clavat. Genop, ho he fet d'esquenes, mira. Jo no crec que podés fer. Genop. No treguis, Jo he tirat directe així. Mira, he tirat així. Nasi. No, ens he fet Ei, jo vull jugar. d'esquenes. Quins colons té el Juaco? D'esquenes.
Molt que no sé. Molt que no sé.
Perché dall'altro specie contra noi. No. Este sabe la técnica. Pero vamos a ver. Le tiran una moneda de estos aquí y ya está. Deve giocare in fretta. Giocare in fretta. Yo no, porque es Bueno, casi. no, mira, no,
I ara? Si tu poses els dos peus així, Ara estem separats, en blau i en blau. Però estan junts, estan junts. No, jo la primera, no, o sigui, sempre pensava que cada vegada el Peca i cada vegada. A més que anava més bé. sí, però per xaval era el Peca. Què havia això, això no li poses just davant allà. Pues no cal esto. Que tu li fas així, així. Fes així. Ai, era. Vinga. Fa igual, fa igual. Tiki, 72, 73, tio. Santa!
Qui està el terra? No s'ho pot explicar. Una carta invisible. Carta invisible. I només el pot atacar. Només el pot atacar. Les boles no són freqüències. Quan tu veus que estàs atacant una trama allà, ja. Panca? No, que és Que no? No es poden lesionar? Jo ahir també vaig Ya, madre mía. Este juego es muy difícil. ¿Te gusta? Sí, pero me gusta el otro. ¿Quieres jugar otro juego? No, es compite de policías. Y se ve pillado. No se esconde con policías, son policías en verdad. Yo me voy por ahí por si no.
es Ferran. Vamos a ver el partido. ¿El partido? Ferran, ¿te vienes a coger pelotas? Ah, sí. Con pelota. Pues. Estoy mojando. ¡Ay, papi! Vamos a meterla. Vamos a meterla. Tío,